Bé, bueno, amb moltes ganes, amb molta il·lusió, i són 15 dies pues, per acabar de contactar amb la gent, d'acabar d'explicar les nostres propostes, perquè ja portem molta feina feta tant al capdavant de l'Ajuntament, però també hi ha ja molts dies eh, explicant les nostres propostes de futur. Convenciment dels deures fets, dels compromisos complerts. Entre altres coses per això hem volgut fer aquest primer acte de campanya en el carrer Riera Mariona, un carrer que doncs, durant 8 anys, amb un govern d'iniciativa d'Esquerra i de convergència Unides, va estar tancat i que amb un govern, amb els socialistes al el capdavant, doncs va ser capaç d'obrir-se en sis mesos. Bé, amb molta alegria, molta il·lusió d'intentar doncs, que aquest bagatge acumulat dels darrers vuit anys, d'aquesta manera de fer doncs, que hem estat explicant doncs, i visualitzant segurament amb l'assemblearisme com, a, com a mètode insubornable de fer política, doncs, que ens transmeti també a la gent de Molins de Rei, amb un programa polític doncs, que intentem que sigui contundent, diferent, eh, radicalment democràtic, que és una de les apostes que, que farem amb la democràcia directa, també amb el programa d'emergència social. Home, encarem la, la campanya doncs, amb molta il·lusió, amb un bon equip, amb un molt bon programa, amb molta il·lusió per millorar moltes coses i canviar-les molt, molt i sobretot sobretot amb ganes, moltes ganes de fer coses, aquestes coses que fins al moment no s'han fet bé. Uh, crec que les podem millorar, tenim molta il·lusió per fer-ho i tinc un gran equip, sobretot, molt preparat i amb molta il·lusió per fer-ho. Els dèiem moltíssimes ganes, moltíssima il·lusió, Posem, portem molts mesos treballant en equip per formar un nou projecte, amb nova gent, amb nova il·lusió, i la veritat és que ja teníem ganes que es fes aquest tret de sortida i poder doncs, començar aquesta, aquesta campanya. La veritat és que comencem doncs amb unes ganes que, que crec que es traslladaran en, en un bon resultat. Esperem que, que així sigui i esperem doncs, que aquesta il·lusió que portem es pugui transmetre a la gent. Doncs l'encarem amb molta il·lusió i amb molts, pocs diners que estem posant entre tots, eh, no som com la resta de partits que tenen grans aportacions d'entitats de finan de financeres, dels partits centrals. Nosaltres estem finançant-nos tota la campanya, entre nosaltres, aportacions de la ciutadania de Molins de Rei, i bé, bueno, amb molta dificultat, però amb molta il·lusió. Bé, nosaltres el... esperem, són dues coses, una, tornar a guanyar, vam guanyar per primera vegada la història al el, dos... el 2011, i el que esperem és poder repetir, comptant la confiança de la majoria de gent de Molins de Rei, esperant que, de que la gent entengui i jo crec que s'ha pogut veure que hem fet bé les coses, però sobretot també perquè tenim la capacitat de poder fer seguint avançar Molins de Rei. Els millors, per tant, per nosaltres els millors vol dir guanyar les eleccions i amb això ens centrarem en tenir un recolzament majoritari als ciutadans que ens permeti guanyar les eleccions i aspirar de nou a tenir l'alcaldia de Molins de Rei. Al final, el que hem d'aconseguir en tots aquests esforços és intentar, 1, assaltar la institució, per tant, intentar guanyar aquestes eleccions i transformar l'Ajuntament, i dos, assaltar el al carrer, és a dir, mobilitzant-se massivament tots per defensar els nostres drets. Nosaltres, evidentment, esperem governar, volem guanyar, si pot ser per majoria absoluta. Oh. Evidentment, eh, enviam, tenim molta il·lusió, esperem molt bons resultats, evidentment, acabat, a l'endemà de les eleccions veurem què hem de fer i estem oberts a tots els fronts, a fer un front d'esquerres amb tothom que s'hi vulgui sumar. És molt difícil però veure resultats perquè tot dependrà també de la participació i sobretot de la fragmentació de, del vot. Són moltes forces polítiques les que ens presentem, algunes ho fan per primera vegada i és bastant imprevisible eh, preveure tot. En qualsevol cas, nosaltres el que esperem, evidentment, és millorar els resultats que vam obtenir el 2011. Presentem un nou projecte, som nova gent i esperem que la gent doncs, tingui clar el que volem transmetre i, i, i agradi. Nosaltres estem aquí perquè volem governar Molins de Rei, perquè volem canviar el que està passant a aquest poble i llavors nosaltres esperem guanyar les eleccions, per supos.